quinquennals sorgeixen a partir de que a la guerra es crema l'ermita i es crema la imatge de la Mare de Déu. A partir d'allí hi ha una voluntat ferma d'un grup de jóvens de construir una nova imatge. La nova imatge la fa Vicent Barrera i les donacions dels diners els fa un panader, Manuel Bricat, i la seva senyora. I llavors, amb els diners d'uns i les mans de l'altre, que havia estat a les escoles d'arts de Barcelona, però bàsicament era un autodidacta, fa una Mare de Déu de fusta. Aquí tenim la model que va fer el meu pare per primer presentar-la a l'Ajuntament d'aquells temps. Això va ser l'any 1937, després que va fer la promesa que si tornava bé de la guerra, ell, la que havien cremat, la més antiga a l'ermita, que la faria i la regalaria. Va ser ell també escultor. Va fer primer en argila, que el van coure a los rajolars, que es diuen, on feien les rajoles, de Guàrdia. També una família que tenien amistat. I després ja va passar a esculpir en fusta de melis la verge que tenim a l'Aia, a l'ermita. Ell se'n va cuidar l'ajuda també d'un fuster, Ramon Saüc. A pesar que tot és una peça, arriba un moment que van tindre que fer una part i la van encolar. Una vegada ja es va esculpir, el senyor Manuel Vericat, ell va dir que se'n cuidaria de pagar els gastos de la policromia i si sortia algun gasto més, però el que és de les mans se'n va cuidar el meu pare. Sí, això que queda clar, perquè ha hagut alguna versió que s'ha malinterpretat com si el meu pare hagués cobrat alguna cosa. I això sí, ell va dir que no ho faria, i tenim l'escrit, vaja. I llavors ja va passar a Barcelona, se va fer la policromia i es va portar cap aquí i van fer les festes i es va pujar en romeria a l'ermita. I llavors fan unes festes en acabar justament la guerra, el juliol del 39, per a entronitzar de nou a la nova Mare de Déu, a la nova imatge. En aquestes festes apareix un capellà, uns frares que eren frares predicadors, que anaven pels pobles, que tenien molta empatia en la gent i que justament havia vingut uns anys antes per a arreglar una sequera. I este frare va tindre l'habilitat que dins d'aquestes festes, el dia 8 de setembre de l'any 39, el que fa és animar a tota la gent a que en aquesta nova imatge la baixen cada 5 anys des de dalt de l'ermita per a que els hi arreglo i els hi dona beneficis al poble. La gent s'ho agafa en sèrio, se'n van a l'Ajuntament i allí demanen a l'Ajuntament de que això quede per escrit. I així es fa. Justament en un llibre d'actes que va justament del 36 al 39, hi ha una pàgina enganxada feta a màquina, la resta del llibre és a mà, on es diu això, que el poble es compromet a baixar cada 5 anys a la Mare de Déu. Llavors, què fan? Arranquen aquesta promesa i justament l'any 43, un any antes de que hagués de baixar, el capellà que en aquells moments hi havia a Ulldecona, que es deia Quintín Cendra, recorda a la gent que l'any següent baixaran i han de baixar la Mare de Déu. És famós, va fer un paper per a tota la gent que era pregón d'amor i els va preparar tots. De manera que l'any 44 van anar a buscar a la Mare de Déu per primera vegada. Es pot entendre que els primers quinquennals són del 44. Al 39 se fa la promesa, al 44 se fan les primeres quinquennals. De fet, la idea era fer una processó, com totes les normals, per a tot el poble, però com que tothom s'havia adornat les pròpies cases en vànues i el que tenien a mà, la gent va exigir que passés per tots els carrers i no van poder en un dia tot sol i ho van fer en 2 dies, aquella primera vegada. Però, al cap de 5 anys més, l'any 49, el nou capellà, mossèn Oms, que va estar ja molts anys aquí a Ulldecona,
ja va veure que la gent demanava que passessin per tots els carrers i ja se les va idear i seguint un vell costum que era la vuitada de Corpus, que el poble estava dividit en parts, ja van decidir que la Mare de Déu fes cada dia un sector. D'on va traure ton pare la imatge per crear este nou model de la Verge? Sí, doncs mira, la imatge va ser molt difícil perquè, clar, tot el que hi havia estava cremat i juntament en una postaleta antiga vam prendre les mides a escala, més o menys com vam poder, i després d'aquestes medalletes també aquesta és la Mare de Déu antiga, la menudeta, i l'altra, que va ser quan va fer la commemoració, i aquesta menudeta sobretot és el que vam poder treure més o menys calculant les mides. Llavors, la tradició actual de decorar els carrers amb flors i altres elements té el seu origen en aquell moment? Sí, perquè justament recorda que la Mare de Déu juliol està acabada i l'han portada ja a l'Ajuntament. I allí la gent la passa a veure. I llavors fan unes festes per a entronitzar-la de nou. Festes expressament per això, al setembre, coincidint amb la seva festa, el 8 de setembre. I els carrers, de manera espontània, s'engalanen en honor de la Mare de Déu, bàsicament a base de vànues i del que tenien a mà, que són plantes del bosc. Murtre i altres tipus de coses van anar fent. Llavors, quan diuen que tornaran a baixar, què fan la gent? Tornen a fer el que havien fet 5 anys abans, és a dir, tornen a arreglar les cases, carrers, i te demostra el fet de que si la idea era només fer la volta que feien normalment les processons en aquella època, la gent que tenia les seves cases engalanades de manera espontània, per casa meva també vull que passe, i els fan passar 2 vegades. I és això que a les pròximes vegades ja s'organitza de manera que cada carrer faça el seu engalament propi, i han passat coses molt curioses al llarg dels anys, doncs jo què sé, com el secretisme de no explicar als altres el que es feia, el que passa ara, la gent s'assentaven, clar, no hi havia tantes teles, ni hi havia tantes allò, doncs la gent passava l'estiu preparant les plantes, preparant les cordes com ho havien de lligar, preparant-ho tot, i quan arribava el moment venia el muntatge, que era el moment anterior a les festes, i comença llavors. Després això ha canviat molt, perquè el tipus de decoració cada vegada és més de material reciclat, material que no es faça malbé quan plou i quan fa vent, i la gent ha agafat ja coneixement, també són més còmodes, i les plantes tenien, si ho feies en papers o ho feies en plantes, en el vent, en l'aigua, allò es feia malbé, i això s'ha anat superant. És interessant perquè llavors la idea de la decoració dels carrers va sorgir dels mateixos veïns, no la va dictar ni el capellà, ni l'Ajuntament, ni ningú. Igual que sí que és veritat que l'Ajuntament assumeix la festa com a pròpia, però és a petició popular. És a dir, se'n van uns quants en nom del que era la sortida de missa, deien decidir que això s'havia de fer cada 5 anys, i se'n van allà i fan cas del missatge que els havia donat mossèn Frederic Domingo de cada 5 anys fer-li un homenatge a la Mare de Déu, una Mare de Déu que, d'altra banda, tradicionalment ja era una Mare de Déu molt miraculosa, a la qual se li tenia molta fe, no només a Ulldecona, sinó a totes les Terres de l'Ebre. Això és important. Pensa, per exemple, que hi havia una tradició de fer festes cada 25 anys, commemorant el misteri de la Immaculada Concepció, que el poble s'omplia, no el poble, l'ermita s'omplia de gent. Tenim diverses fotos on se veu la quantitat de gent que es posava a les voltes de l'ermita de la Mare de Déu. Era impressionant, tot allò quedava cobert de gent.